Us ho avança el Planta Baixa. Què? Ara t'ho explico. I interessa especialment aquelles persones que són conegudes amb el sobrenom, que els coneixem tots així, amb els del carril del mig. Resulta que els Mossos d'Esquadra posen cada dia a Catalunya 7 multes, 7, per conduir pel carril que no toca, aquells del carril del mig. Són situacions com aquestes, vehicles que circulen innecessàriament pel carril del mig o fins i tot pel més, el de més a l'esquerra, i que poden suposar un perill per la resta de conductors. Nil. Efectivament, Trànsit, en el que portem d'any, ha posat 2.200 multes a Catalunya fins al mes de novembre, amb infraccions que poden superar els 200 euros, precisament per això, per anar pel carril del mig o també el de l'esquerra, que recordem-ho, si estàs molta estona, també estàs cometent una infracció. Quins són els casos més habituals? Ara els veurem en pantalla. Aquesta és la situació per la qual s'han posat més multes a Catalunya, que s'ha repetit més vegades. Seria una calçada amb diversos carrils pel mateix sentit de la marxa, en què hi ha un cotxe que es posa al mig o es posa al carril de més a l'esquerra, i el que fa és entorpir la circulació. És a dir, és una pandèmia. Exacte. Això és una pandèmia. Una pandèmia en tota regla. I que també hauria d'acabar no amb una multa, sinó penjats dels turmells amb els del fred. Doncs això es repeteix una vegada i una altra, es posen 7 multes al dia, i també hi ha una altra situació que hem de dir que no s'endú la gran majoria de les multes, però que també passa, seria en una calçada en la qual hi ha 3 carrils amb diversos sentits de la marxa, en què un cotxe se situa al mig sense estar fent un avançament i tampoc sense haver de girar a l'esquerra. Per tant, un cop més entorpeix la circulació. Però que no em posaven d'aquestes multes. No, perquè sí que em posaven de fa temps. Quan vaig treure el carnet de conduir em van dir, escolta'm, s'ha d'anar per la dreta sempre. Però sembla que no tothom ho té tan clar, i de fet la DGT i Trànsit estan fent campanyes dient, compte amb això, perquè el que pot fer és que la gent faci maniobres que siguin complicades, com avançaments per exemple avançar per la dreta. Exacte, aquest és el problema. Sempre hi ha qui se li acaba la paciència i acaba incomplint també el codi de circulació i avançant per la dreta. És una mica una pandèmia, eh? Tots potser hem estat alguna vegada al carril del mig, però és veritat que quan te'n trobes qui és un altre... Ai, Àlex Requena, com estàs? Bona tarda, professor de Formació Vial i director de l'Autoescola Requena. Comencem pel principi. Quan podem conduir pel carril del mig? A veure, la norma general ho diu molt clarament. Es circula per la dreta. Ho tenim clar? Llavors, quan es pot utilitzar els altres carrils, per exemple, per avançar, quan tenim que avançar, fem servir el del mig o el de l'esquerra. I podem romandre aquest carril si, en previsió de fer un altre avançament, però que sigui veritat. Llavors, estarà justificat. També per qüestions del trànsit. Si hi ha caravana, és evident que es reparteix en tots els carrils. És senzill. Per tant, no ens hi podem quedar tota l'estona que vulguem. No podem. El carril de circulació seria el de la dreta, i el del mig i el de l'esquerra és per utilitzar-lo amb una causa concreta, no? Correcte. Ara, per exemple, l'autopista, el carril de la dreta, o sigui, és un flux de camions inacabable, i per tant posar-te allà és perillosíssim. Posar-te entre mig de dos camions i... Llavors, per tant, hi ha molta més tendència a mantenir-te pel carril del mig. Però es justifica, llavors, que és un avançament. Sí, perquè avances, sí. Perquè vas avançant. Per tant, quan multen, realment, és el que jo en dic, clar, un sòmines o una sòmines. Els dic sòmines, no? Van dir, hòstia, un sòmines ja me'l trobo aquí. Ja t'has trobat al carril del mig. Quan multes, és molt fàcil. No hi ha tant de trànsit, és evident... Vas sol i vas pel mig, estem dient això. Clar, anem amb un trànsit molt fluid. Llavors, clar, és evident que, clar... La dreta pels lents, el del mig pels normals, i els que van molt ràpids, a l'esquerra. Però a l'esquerra també hi ha molt normal, diguem-ne. Jo que soc dels del carril esquerre que va molt ràpid, a l'esquerra també et trobes... És a dir, moltes vegades que has de fer aquesta cosa il·legal d'avançar pel carril del mig si tens una mica de pressa. No ho has de fer, Ho hauries de fer si no fossis un conductor exemplar com jo. Però que moltes vegades a l'esquerra hi ha molta gent entorpint la circulació fins al punt que el carril del mig va més ràpid. Correcte. Això també està prohibit, teòricament. Totalment prohibit. A més, és que quan les circumstàncies són favorables, no anar per la dreta dificulta molt la fluïdesa de la via i causa perill, perquè obliga el que està a la dreta del tot a avançar per l'esquerra i després tornar. I això és molt perillós. O fer una altra infracció, que seria avançar per la dreta.
Ja, i això és infracció, perquè estàs la primera classe de treure't el carnet a conduir, ja t'ho diuen, això. Des de trànsit també ens deien, si tu vas molta estona pel carril del mig i tinguessis una avaria al cotxe, per exemple, el voral el tens molt més lluny i el problema que podries provocar a la carretera també seria molt més gran. És a dir, que hi ha tota una mena de problemes que es deriven del fet d'anar pel mig. Jo em pregunto si hi ha alguna cosa psicològica en el fet d'anar pel mig, de sensació de seguretat, potser, no? Tu que fas tantes classes i... És una falsa seguretat. Em sento bé, no em tinc que desplaçar massa vegades. No he d'anar canviant de carril, pensa molta gent. Jo tinc un dubte amb una cosa, és a dir, a mi em podrien posar una multa per anar per la dreta i avançar un cotxe, però no perquè l'estigui avançant, és que jo vaig a la meva marxa i resulta que, clar, que arriba un moment que hauria de frenar tirant, no sé, fer tot això, i clar, jo l'estic avançant, però no l'estic avançant. Jo, senzillament, jo ho dic perquè jo vaig treballar a Girona i vaig per la P7. I llavors, moltes vegades em trobo amb aquest dilema, i clar, a mi em fotaria molt, parlant clar, que un policia em posés una multa per això. Te la posarà. Òndia, doncs quina gràcia, perquè jo no m'estàs avançant. Tu, Cristina, deus anar sempre per la dreta. Bueno, jo intento, no dic que sempre vagi per la dreta, jo intento. Llavors, clar... Vagis pel carril que vagis a la teva, i el teu gas. Clar, però llavors, esclar, si aquest va més a poc, el problema... Jo no l'estic avançant. Jo vaig avançant. Tu no tens voluntat d'avançar-lo, però l'estàs avançant, diria. A veure, però és que això ara... Ara això ha canviat molt, el P7. Penseu que fa molts anys que vaig a Girona. Clar, podeu riure i tot el que vulgueu. Però és que no és molt bo que ens vulguis convèncer que no l'estàs avançant. Però és que és molt fort, no l'estic avançant. És ell que ja m'agradaria saber què nassos falla al mig anant a velocitat reduïda. Aquesta és la pandèmia. Correcte, aquest és el problema. Els meus alumnes fan igual. Això no és un avançament. Jo només vaig més ràpid que ell. I el concepte d'avançament, quin és? Anar més ràpid que l'altre, no? Perquè psicològicament no hi ha la intenció d'avançar. Estem agafant una sortida i, per tant, hi ha una línia ja contínua en aquell carril de dreta. Pots anar més ràpid que el camió que tens al costat? Molt bona pregunta, aquesta, eh? És que passa cada matí. Home, dono per fet que sí, no? Tu ja estàs sortint. A veure... Normalment passarà que a la dreta, com surten, aniran més lents i, inevitablement, tu l'avançaràs. Però això sí que no és un adelantament. Tot això és molt lax, eh? Hi ha moltes preguntes, eh? Perquè, per exemple, Ronda de Dalt, topall de velocitat 80, però hi ha molta gent que aplica la lògica de l'autopista. Es pot, és a dir, es pot avançar per l'esquerra fins a quina velocitat per la Ronda de Dalt? No, perquè l'altre dia veia un tuit i em feia molta gràcia, perquè els que l'agafem cada dia, diu, no, si jo vaig per l'esquerra a 80 i el topall de velocitat és 80, no m'apretis per darrere. No m'apretis perquè jo ja vaig al màxim que es pot anar amb aquest carril, encara que vagi per l'esquerra. Com nosaltres no som polis, ens apartem i que passin. Sí. I el radar ja dirà. Clar, ja t'ho diuen, pots romandre el carril sempre i quan un de darrere no vagi més ràpid que tu. Ah, però jo ja vaig a la màxima. És igual. T'apartes i que passi. I que passi. Jo, si puc anar a 80 a la Ronda de Dalt, aplaudeixo amb les orelles. Jo el que veig és que... Si puc anar a 80 a la Ronda de Dalt... Això del trànsit, veig que, escoltant-te, és com la vida. S'ha d'anar per la dreta, perquè les coses vagin bé. Va, no, que no li agafis la rèplica. No, Maiol, va, tira, Maiol. Aviam, ens has portat, perquè ja que tenim aquí, ens volies posar a prova, com a nefastos conductors, almenys en la teoria, i ens has portat preguntes de l'examen del carnet de conduir. Sí. Esteu preparats o no? Oficials, eh? Boníssim. És boníssim. No miro res, jo vaig a dir. La primera és el Josep Martí. Josep Martí. La B. Espera't. Aviam, pregunta. Quins usuaris han d'obeir el semàfor de la fotografia? Aviam, la fotografia. Ai, veu la fotografia. Home. A. Els conductors de tots els vehicles de dues rodes. B. Els conductors de bicicletes i ciclomotors. C. Els vianants i els conductors de bicicletes. D. Els conductors de bicicletes, encara que només dins de poblat. I els patinets. Espera, no m'emboliquis més. Només ho llegeixo. Ah, no, que ho puc llegir una altra vegada. Sí. No ho sé, la... Jo crec que tinc la sensació que féssim ara l'examen. Els conductors, que ja fa temps que tenim el títol, ja veuràs. O la B. Què has dit? Josep, per 10.000 euros. Jo diria la...
Vehicles de dues rodes, tots. Tu fixa't, l'intuïció que ha tingut abans, no? Ha tingut una, com una revelació. Abans ho ha dit bé, ha dit la B. És que era la B. Jo pensava que... No és tan evident, eh? No? Ciclomotors també, eh? Sí, sí, sí. Però per què? Per això és una pregunta... Per què no li posen un dibuix de ciclomotor? Molt bona. Perquè abans, els carrils de bicicleta podien circular també els ciclomotors. Llavors, la senyal d'obligació va canviar, però el semàfor no. No. S'ho van deixar, s'ho van oblidar. Sí, segons el codi de circulació, aquí els ciclomotors haurien d'aturar-se, no? Sí, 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 però és evident que si aquest semàfor està a un carril bici, el ciclomotor ara no pot circular. Llavors, no li diu res. Però quan el carril bici... Però si ho fa i un policia l'atura... No, no, no pot. Però passeig de Sant Joan, que tens el carril i el carril bici al costat, just a tocar. Clar, aquest semàfor està tocant el semàfor del cotxe. Sí, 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 sí. Que és el que volia seguir el ciclomotor. Què fa un ciclomotor si aquest se'l troba vermell i l'altre se'l troba verd? El llibre de teòrica s'ha de canviar. Hauria de parar-se, però seria molt absurd. Vull revisió d'examen. Sí, sí, sí. I en tot cas, el que ell deia dels patinets és pertinent, també. Els patinets tenen que fer, igual que la bicicleta ara mateix, en línies generals, tenen que circular igual que la bici, i no per on van els vianants. La segona pregunta és a Cristina Sánchez. Ai, Cristina. Anem allà. Tu ja has suspès la de l'avançament. Això, si m'ho arribeu a explicar, no vinc, no per res. El meu fill ha tardat un any a treure's el carnet i m'ha donat lliçons de tot el que faig malament conduint. Però jo me'l vaig treure la primera i ell ni us diré a quina se la va treure. Aquí queda la cosa. A veure... Però vaja, que es veu que tot ho faig malament. Sí, tant. Però és veritat. Ara ton fill està molt content. El meu fill m'adona. Ara mateix el teu fill està fregant-se les mans a casa dient, ara ja veuràs. És de les persones que més ha sortit en aquest programa, però no ho ha dit a ningú. Se l'ha tret a la cinquena, em pensava que em donava alguna cosa. Salta la notícia. Va, aviam. I els calés que val. Pregunta, Cristina. No, però no és veritat. Aprovat a la primera. Només ha aprovat un cop. Vale. Ha suspès quatre vegades. Una quadrícula de marques grogues pintades al terra indiquen A, que no pot franquejar la intersecció. B, que no s'ha d'entrar a la intersecció si t'hi pots quedar detingut obstaculitzant la circulació. C, que l'estacionament està prohibit. I D, és una senyalització simplement per fer visible l'intersecció. Jo diria que és la B, però que quedi clar que amb els anys que tinc, a la meva època, al llibre no hi havia quadrícules, perquè encara no estaven pintades. I no ho dic de conya, jo, eh? No? De debò, eh? Molt bé, però doncs... jo diria que és la B, perquè és la que no m'hi puc quedar. I els cotxes anaven així. Sí. No, a veure, que jo soc de 60 anys, tu te'n pots enfotre, però això ho dic en sèrio, perquè jo vaig veure el moment en què es van començar a pintar les quadrícules, ho dic de debò. No és que estés vigilant, eh? Que me'n recordo la primera, però és la B. Molt bé. Serveix això també de reciclatge. Hi ha molta gent que ho veu i no sap què és. Perquè, clar, com no es fan reciclatge, doncs passa. És correcte, és la B. És la B. Molt bé, Cristina. Fantàstic. Enhorabona. Ara aquí, perquè, clar, us heu fotut de mi de mala manera. Ara li toca a Eloi Vila. No, és que no he entès cap de les respostes. Estava aquí pensant, perquè no he entès res. Ja em va passar... Aviam si has de passar a fer el cotxe als cursos de teoria. Aviam si has de canviar de programa. No, em pot veure a YouTube. Jo també soc youtuber, eh? Buscola, eh? Que això també ara es porta molt. Ah, molt bé. Ja et donaré després al meu canal. I què fas, les preguntes, així, com les fas aquí? Jo després et faré una pregunta de la rotonda del meu poble, eh? Vale. Ai, senyor. No, no, ho dic seriosament. No, no, em sembla molt bé. Va, la següent, a l'Eloi, va. A veure, Eloi. Va, som-hi. Li heu agafat la fàcil, no és just. Vale, en una autovia, el límit de velocitat per una motocicleta és de 120 km per hora. Podem superar en 20 per avançar? B, 100, perquè és una motocicleta. C, 120. D, 110 km per hora. Doncs deu ser 110, com tots, no? No. Doncs va, 110 per les autovies. No. Va, com Déu. Què vol dir, com tots? Ja era fàcil, aquesta. Eloi. 110? Eloi, mira els números. Has dit 110, eh? 110 km hora és la velocitat d'una autovia i poden anar els cotxes i les motos, no? Que no. Ah, no? Que no. Vaja, jo diria que no. Sort que abans... Sort que condueixes dins de l'àrea urbana el programa. No, no, hi ha de tot, eh? La correcta. Hi ha de tot. La correcta és la C, 120. A veure... 120. Mai em passo de velocitat. Que jo entenc que la pregunta... No n'ha arribat cap.
des que fem el cotxe. Ni una. Veus? No em passo mai de velocitat. És que no era totes a TV3, no? Escolta'm, un autobús pot anar a 120? Sí. Jo quan vaig fer l'examen de conduir s'havia d'anar a 110. Ai, 120 ai, ai. La quarta és per mi i constato que el simpàtic Daniel Barbat no m'ha posat la resposta correcta com sí que ha posat a les altres. Ai, molt bé. Home, detall. Molt bé. A veure, Mallol. Prendre un cafè o un te són estratègies eficaces per reduir la taxa d'alcoholèmia? A. No. B. Sí. C. No. Però mastegar cafè en gra sí que redueix la taxa d'alcoholèmia. A mi això m'ho havien dit. I D. Ui. El te sí que pot reduir o disminuir la taxa d'alcoholèmia. No en tinc la més remota idea, però em semblaria estrany que a l'examen del carnet de conduir et donessin trucs per poder veure el col i reduir-ho després. Per sí, tant, la A és la A. Molt bé. Això és la mallata. És la A. Molt bé, molt bé. No, però, no, però mira com ho ha dit, eh? A mi m'ho havien dit, això del cafè, eh? Sí o no? I ja hi ha gent que ho fa, eh? Gent que comenta. No, no, porta cafè. Porta cafè i el mastega. Sí, et para i fa... Com els Quicos. La millor manera de reduir la taxa d'alcoholèmia és demanar-te un Sprite en comptes d'un gin tònic. No, no hem acabat. Encara no hem acabat. No, no, jo també en tinc una i també ja veieu que no està marcada. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure, l'Agnès, a veure. És que, a més, no l'havia llegit. No? Això jo crec que no és... Digues, digues. L'efecte submarí, que en un accident de trànsit pot provocar greus lesions al conductor, està relacionat amb A, una pressió incorrecta dels pneumàtics. B, un mal ús del cinturó de seguretat. C, un consum excessiu d'alcohol, medicaments o abús de drogues. I C, cap de les anteriors. Jo és que, per efecte submarí, em ve una altra cosa. Clar. Que no té a veure amb el trànsit. Clar. Això enganya. A mi també m'ho han explicat. Un submarí, no? Què és un submarí? Ah, jo diria que cap, també, no? Perquè, bueno, podria estar relacionat amb el consum, però no... Clar. Cap, cap, cap. Clar. La? Sí, dic, no? Sí? Jo és que no... La B, clarament la B. Jo diria la B, el cinturó. Clarament la B. Clarament la B. La B. Com que clarament? Sí. Com que clarament? Jo diria cap. La tenies marcada, Mallol. No, no, bueno... Jo no ho havia sentit mai, eh? L'efecte submarí, quan tu estàs assegut malament, per exemple, molt estirat, i el cinturó mal posat, en cas d'accident, te'n vas cap a baix. Sí, i et fa. I això és l'efecte submarí. De debò? Te'n potes a baix i el cinturó... Un concepte discutible, com a... És com poc lògic, sí, no? No t'indueix a pensar en aquesta situació. Clar, però quin nom li posaries, tu? Un cep submarí potser no, eh? No? Sí, perquè vas per baix, no? No ho sé. Bé, en tot cas... Si surts volant, l'efecte avió. En tot cas, agraïm... Jo ho relacionava més amb que et quedes sense oxigen, eh? Quan fas això, et fa això... També pot passar. Quan tens problemes amb... Espero que no, ja, que ningú ve. En tot cas, un balanç de 3 suspesos, que sou... Això de l'efecte submarí, en el meu codi de circulació que jo em vaig estudiar, tampoc no sortia. No? No, és veritat, són conceptes que són bastant nous, és veritat. És veritat. Jo me'l vaig comprar, el carnet. Trobar un funcionari... Corrupte. Sí. No ho estàs dient de veritat, això. Això no passa, això no passa. No ho estàs dient de veritat. Hi ha coses que més val no preguntar-li. Ah, si ho diu, jo li he de preguntar. Àlex, moltes gràcies. Ai, i la meva... És que és molt important la meva pregunta, perquè en depèn tot el poble, ara de debò, eh? Ostres, quin poble? No, no, Martorelles. Hi ha una rotonda... No, no, és que no ho dic de conya. Hi ha la rotonda, d'acord? El polígon. Quants carrils? Aquí està la cosa. 2 carrils. Delimitats o sense delimitar? Sí, hi ha línies. Entres a la rotonda i quan surts, és a dir, jo vinc des de Mollet, la rotonda, i quan surto, no la primera que no surto, jo vaig sempre per la dreta, quan vaig a sortir, resulta que un dels carrils està ocupat perquè aparquen allà. Però jo surto... Jo surto, jo i tothom, perquè sempre està ple d'aparcat. Però no estàs sortint. Sí que es pot sortir, perquè jo estic encara dins la rotonda i jo no tinc ningú aquí, per tant, jo puc sortir. Però els que van per dins em diuen la venta un porc, a mi i a qui faci això. Quan ells sí que no poden tallar la meva trajectòria. I, per tant, qui té raó sóc jo. Sí. Molt bé. Però això no és una pregunta. No, no, volia
afirmar-ho. És que afirmació. Vull afirmar-ho, però vull amb algú que ho sàpiga de debò, perquè això sí. Discutim a tots els dinars i tots els sopars. Correcte. Perquè hi ha la meitat en una banda i la meitat en l'altra. Tens raó, però quan passes per la dreta no, eh? I ja... Jo no estic avançant. En aquest cas tens raó. Hi ha un munt de topades tontes, però que et fa patir molt aquell tros. I és sistemàtic. I la gent pensa que com que... I et diuen de tot a sobre, o intenta que no passis. I dius, però a veure, hi ha coses del codi que són... En totes les normes n'hi ha que són centrals i bàsiques, com que tu has dit, sempre per la dreta, i la segona és que ningú et pot creuar. Correcte. Ningú pot tallar la trajectòria d'un altre vehicle. Doncs, tens raó, tens raó. Ara traurem això, t'ho convertirem en un vídeo que puguis portar al mòbil i a cada conversa t'ho ensenyem.